Us presenten l'Hora del Xem i Caleta. Esperem que us agradi. Vés aquí que una vegada que en un petit poblet de la muntanya com que va passar una història. No sabem si és certa, però el que sí que sabem és que fa una mica de por. Els més valents seieu al davant i els altres no patiu que ningú prendrà mal. En aquell poble hi havia poca gent, que tothom es coneixia. Hostes! Els ferrers, les pageses, les forneres, les dones que renten i també hi havia el pastor, en Miquel. En Miquel tenia un ramat molt gran d'ovelles. Sempre les portava a pasturar per les muntanyes del voltant, sempre buscant les millors pastures. En Miquel marxa amb el ramat cap a les muntanyes. Bon dia, Miquel. On vas tan d'hora? A buscar unes pastures, només que veiem el secret comença a nevar. Apa, doncs que passis un bon dia. Gràcies a vosaltres també. De tots els xais de Miquel, el seu preferit n'era un de petit i eixerit, el que li havia posat el nom de Miquelet. Sempre donava un trosset del seu formatge. Té, Miquelet, una mica de formatge. Au, menja, que és que et faràs gran i fort. Una mica de llet. I de vegades, fins i tot, una cullerada de mel. Sí, Miquelet, tot era paio per la ciutat. Fins que un dia va passar una desgràcia molt gran. En Miquel, com sempre, va anar a pasturar el seu ramat. Es va seure al costat d'una gran pedra i sense poder evitar-ho es va venir a dormir. De sobte, de dins de les muntanyes van aparèixer uns dimonis, fent salts petits i silenciosament. Es van anar a provar que van arribar tot dia.
tristes. Avui tenim molta feina. Sí, noi, no l'acabarem pas. Bon dia, molt tristes. No heu vist pas el meu xai Miquelet? No l'hem vist pas, Miquel. Però si vols te poden fer un, no ho tenies ni més escapada. Ha, ha, ha. En Miquel, una mica enfadat, va tornar al poble a preguntar si algú altre el pogués ajudar. Va passar per casa dels Ferrers. En Miquel continua buscant fins que arriba al forn. El Miquel continua buscant i no va fer cas del comentari de les formigues. Continua buscant fins que va arribar a la vora del riu. El Miquel continua buscant fins que arriba l'hort. En Miquel va cap al bosc a buscar el caganer i preguntar-li pel Miquelet. Quan fa una estona que camina, sent un pes molt sorollós. I en Miquel el caganer va cap al poble a buscar gent que els acompanyés. Van cridar fusters. Fusters, veniu. Van cridar ferrers. Ferrers, veniu. Van cridar les pageses. Pageses, veniu. Van cridar les forneres. Forneres, veniu. Van cridar les dones que rentaven. Dones. Sí! I com que tothom estava d'acord, van agafar algunes eines i van anar en direcció a la cova. Ah.
tothom va anar a... Tot el poble arriba davant de la cova i els troben amb els dimonis. Dimonis, torneu-me el meu xat! No tenim el teu xat! Marxeu d'aquí! Això, marxeu d'aquí! Sí, ja teniu, torneu-me'l! No te'l tornarem! El caganer es mira en Miquel i li fa una senyal. S'ajunta a l'Oriana, el caganer explica el seu pla. Tothom es va posar al voltant dels dimonis i vam començar a cantar. Dimoni pelut, és un cara brut! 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 Els dimonis no suporten aquells cants i marxen corrents muntanya avall. El fet Miquelet, al veure que era lliure, surt de la cova corrent cap a Miquel. Festa.
Doncs esperem que us hagi agradat. Ara tot seguit presentarem els actors. Narradores, Nile, Alexandra, Sofía, Ariana. Hostes, Adama, Darío, Guillem. Dones que renten, Noa, Lucía. Barres, Diego Mohamed. Forneres, Mariona, Laia i Nas. Pageses, Júlia, Elisabet. Pastor i Caganer, Arnau, Ada. I Gos, Gerard Torrent. Timonis, Marc, Ivan, Gael. Miquelet i Ovelles, Maria, Pol, Cristian.